I van tindre un... Bueno, en gent d'edat. I va dir, Juan, em dic que tu no sé què és quanto, que no sé res. Dime antes, dime a este tío, que a mi, com que me llegas ja he de fer diners bons, perquè falsos ja els he fet. I aquesta va ser la resposta que li volien aquí. Jo? Pues, ell devia tindre... Jo era fuetge i ell era aquí, en el moment. O sigui, devia tindre ell uns 20 anys. I a l'hora va ser diu, qui ho diria que és el que diu el que té que ensenyar és aquí més bons, perquè falsos jo ja els he fet. Discutia amb tot el món. Sempre. Estem amb el president d'Amics de Vinarosso, José Luis Pascual, que ens farà 5 cèntims d'aquesta inauguració de la sala com a amb el nom de l'insigne, podem dir, soci de Juan Català, no? Sí, hem celebrat avui els Amics de Vinaròs, però també els Amics de Juan Català, la institució de la sala d'exposicions en el seu nom. D'ara endavant, la sala d'exposicions es dirà Juan Català, perquè Juan va ser un dels socis més insignes d'aquesta associació i el que li deve, entre altres coses, des del Premi Puig Roda fins a totes les exposicions que hem anat fent al llarg de tota la nostra vida. Ha sigut una persona que tota la seva vida l'ha dedicat, tota la seva vida, diguem, intel·lectual, l'ha dedicat a l'apoio de l'associació i ara ell li devem pràcticament el que avui som. Han volgut simplement institucionalitzar el seu nom perquè, a més de quedar en el nostre record, en el record del cos dels seus amics, quede també per sempre en el record de l'associació. Molt bé.